Hi ha un tema que per mi és recurrent, me n'he adonat, no tant perquè jo ho hagi vist, sinó perquè m'ho han assenyalat, que és la soledat i el desig, no? Són uns temes que a mi m'inquieten. I reconec que a Arbres els personatges estan molt sols i tenen un desig que potser es torna amb neguit, però el tema de fons és la mentida. Els personatges es menteixen i una de les idees de fons és que la mentida és necessària per sobreviure. És a dir, els personatges... Hi ha un pensador francès que diu la capacitat de l'ésser humà per assumir la realitat és limitada. No? Doncs a partir d'un punt hem de començar a fabular, ens hem de començar a inventar. Allò que vulgarment es diu qui diu les veritats no té amics. No? Doncs estructurar una mica més aquest discurs, que pot semblar així una mica més prim, però sí que hi ha una cosa de fons, que és la mentida és una eina que utilitzem socialment, una eina per explicar-nos la realitat a la nostra mida, per no fer-nos tan mal, per mil coses. I tots aquests personatges es menteixen i constantment es menteixen. A l'hora d'afrontar això de l'escriptura, hi havia una cosa, hi ha un personatge que escriu contes en la història i reconec que un dels recursos que hi ha en l'obra és la narratúrgia, és a dir, hi ha molta narració i un no sap on comença un conte, on està la realitat, si és un conte, si no és un conte, i és un joc que també està volgut, no? Que en aquest punt de thriller, que potser té el text, és que l'espectador vagi una mica endarrere pensant això que m'expliquen és veritat o és mentida. Molts cops els personatges expliquen coses que jo estic convençut que són mentida, aleshores hem de pactar-ho, bueno, el director decideix si són mentida o no. Per exemple, el primer monòleg hi ha un personatge que explica que és un home invisible, i ell ho viu així. Jo anava pel carrer, a mi ningú em veia, jo era un home completament invisible, i un dia vaig veure una noia. Estava a casa meva i vaig veure una noia que assenyalava un mort i el tornava invisible, tothom el va començar a veure. Per tant, a partir d'aquí comença una fascinació cap a la lluna, cap a aquesta noia, perquè fa els homes visibles. Per tant, l'obra també té com una cosa, ja que parlem de contes, que jo et puc explicar un argument molt terrenal, no? Un home contracta una dona per no sé què, però també et puc donar la volta i dir, hi havia una vegada un home invisible que va patir un accident i es va tornar visible, en canvi es va quedar sec. És a dir, intentem que hi hagi diferents capes, si es pot dir. Com en un conte, la història passa en un bosc, no? Que és un espai molt de conte, no? La caputxeta... Per què? Un si torna una mica, no? A la tradició va cap endarrere, per què el bosc ens atrau tant? Doncs perquè nosaltres dèiem, hi ha com un petit silogisme entre el bosc i l'ànima humana. Pot ser meravellosa, però pot ser terrorífica. A la nit un hi sent sons que no el reconeix. Un s'hi pot perdre, però pot veure una posta de sol fantàstica. És a dir, hi ha un dualisme que és el millor i el pitjor de l'ésser humà o de la naturalesa. I el simbolisme ens ajudava molt a per elevar també la història. Com que estem contes dins dels contes, hi ha una realitat molt palpable, és a dir, hi ha una escena que és un interior de casa, i hi ha dos personatges parlant i un altre que estan perdent-se pel bosc. Aleshores, la voluntat d'aquests noms i la voluntat també d'un llenguatge buscat i expressament poètic ens ajudava a provar això, a provar un thriller, però sense oblidar el llenguatge. També perquè jo vinc bastant de la poesia, perquè per mi és molt important la paraula, i pensava que també, sabent que ho fèiem a la Beckett, on jo he crescut veient les obres, volia que fos així, que els personatges parlessin així. Considero que és un dels textos més arriscats que he escrit. Què vull dir? Que hi ha un punt d'experimentació, hi ha un punt de voluntat de que la paraula sigui la protagonista de la història, i és veritat que en d'altres textos no ho havia fet, això. M'interessava més potser el clima, els personatges, els espais, a vegades és molt important l'espai que es col·loca i com es relacionen allà els personatges. Aquí no, aquí he volgut... Venia també de fer una cosa al Maldà, que és Aquellos Días Azules, que era un joc de nens on venia molt de la música. Això és completament... És com si els nens els diguessin, bueno, ara s'ha acabat l'hora del pati i ara us portarem a un bosc a explicar-vos una història de por. No és de por l'obra, però és completament diferent, no? Abans, amb el Mosquit Petit hi havia una influència potser més pintariana, d'un espai únic, tres personatges tancats, i aviam com es relacionaven i com allò podia arribar a una situació més extrema, i en canvi aquí potser la influència és més des de la paraula, des del Martin Cream a la ciutat, o un Coltés, d'un raig de paraules poètiques, no?
trenca la barrera a vegades de la versemblança. Els personatges parlarien així? Bueno, per mi el teatre és literatura. Aleshores, és una primera premissa que jo intento no trencar. Per mi el teatre és literatura. Jo vull que hi hagi, tant de bo, un lector algun dia de la meva obra que pugui, a part de gaudir amb una posada en escena, que trobarà mil detalls i mil mirades damunt del text, vull que pugui disfrutar també, gaudir, en aquest cas, del text. Considero que hem viscut una gran explosió d'autors. Considero que el temps farà un sediment i d'aquesta explosió potser no queda molt bé dir-ho, però jo penso que no som tan guapos com ens pensem que som. I això no és anar en contra de la meva generació, al contrari, és intentar ser autocrític, i jo el primer, amb les meves peces, per intentar escriure cada cop millor. Penso que l'autocomplaença no ens pot ajudar. No ens pot ajudar mai, ni en l'art ni en moltes altres coses. Per tant, sí que veig que, penso que en la meva generació hi ha uns referents, per exemple, molt audiovisuals en algun aspecte. Jo veig moltes sèries, jo tinc molt cinema, tinc molts referents audiovisuals, però penso en la tradició i els meus referents potser són més literaris, no? M'hi sento partícip perquè estem en la mateixa franja de temps, de lloc, no? D'espai, d'inquietud, segurament, i penso que tenim una riquesa, i és que tenim poètiques diferents, maneres diferents de mirar el món. És fantàstic que ens passi això, eh? Però, bueno, a vegades tinc la sensació que ens pensem que som més alts, més forts i més guapos, i no, nosaltres, això, si és així, ja ho veurem. Ja ens ho dirà algú i ho ha de dir quan nosaltres ja n'hi siguem. La nostra feina és intentar explicar les millors històries possibles i des de l'honestedat de l'escriptura i un compromís amb aquesta feina, que és una manera de mirar el món, per tant, una manera de viure. Jo vaig començar aquí, abans he dit fa 12 anys, mentida, fa 9, perquè aquí tinc el panell amb totes les edats, 9 o 10, fent d'ajudant d'un muntatge, i jo aquí he vist Berghards, Pinters, Cunillers, Zarzosos, Martin Crims, i jo he somiat aquí. O sigui, jo, a mi m'han passat coses en aquesta sala que tinc aquí a prop, que poder arribar a pensar que jo podria estrenar, per mi és un privilegi, és una responsabilitat, però és sentir-me també molt afortunat. I penso que si avui en dia escric de la manera que escric, sobretot és gràcies a aquests autors. Per mi, si jo t'hagués de dir quins són els... suposo que aniran canviant amb el pas del temps, però Coltés, Pinter, Cuniller, per mi són un mapa, són el diccionari que has de portar al damunt.